El rodatge del primer capítol de Pingu va ser un autèntic desastre. Per començar, vam enganxar un dia de molt de vent i els guions voleiaven per tot arreu. Molts dels actors no es van ni presentar al rodatge. Pingu i afeminat? Present! Bec llarg? Aquí, aquí! Despistat? Despistat! Ah, sí, sóc jo. Un dònut. Pingu? Va fer acabar. Bueno, no parla bé, però no en tenim cap més. Comença el rodatge, vinga! Capítol 1, escena 1, presa 1. Escolta, què esteu, això? No, això era del teu nano i ho ha deixat aquí, escolta. Cosa vera pare, mare vera, solet, male, Però què diu aquest tio? Qui l'ha contractat, aquest nano? Vols fer el favor de prendre't els guions? Talleu! No és bona! Capítol 1, escena 1, presa 2. Escolta, què esteu, això? No, això era del teu nano i ho ha deixat aquí, escolta. Cosa vera pare, mare vera, solet, male, Aquest tio se l'ha de portar al logopeda, però si no sap parlar, sembla que parli amb un polvoró a la boca. Talleu! Tornem-hi, oh! Capítol 1, escena 1, presa 8. Escolta, què esteu, això? No, això era del teu nano i ho ha deixat aquí, escolta. Cosa vera pare, mare vera, solet, male, Una altra vegada s'ha acabat, escolta'm, jo em nego a treballar així, que portin algú que parli bé, home! Talleu! Tot ens anava en contra. Feia molt vent, el Pingu no sabia parlar, no teníem pressupost per contractar més actors. Cada cop la pilota s'anava fent més grossa, així que vaig dir prou. S'ha acabat, hem de trobar una solució. No teníem diners per portar el Pingu al logopeda ni teníem temps perquè aprengués a parlar. Necessitàvem començar el rodatge. Feia calor i alguns actors de plastelina es començaven a desfer. Llavors vaig pensar, si la sèrie s'ha d'emetre a tot el món, que parlin com vulguin. Així que vaig decidir que tots els actors parlessin com Pingu. Després que l'actor que interpretava el Pingu passés uns dies ingressat a l'hospital per depressió, es va reemprendre el rodatge de la sèrie, ja amb la decisió presa que tots els actors parlarien malament. La cosa va quedar així. Capítol 1, escena 1, presa 8.354. No, lava. No me queda aquí. Got it. Hold it, somebody else. Cosa vera pare, mare vera, solet, male, Regare, io la petito nenne ne manava. Te regare. I des d'aquell maleït dia de rodatge, a Pingu sempre es va utilitzar aquest idioma tan estrany.